Hola, benvinguts a la classe de dibuix tècnic. Avui el que us explicaré és com trobar la intersecció de la recta R amb la el·lipse que està definida pel seu eix major AB i els seus focus. I per fer-ho ho resoldrem mitjançant potències. Doncs bé, a continuació comencem amb el mètode. Primer de tot agafarem un compàs i amb aquest compàs agafarem la mida AB. Quan tinguem la mida AB, amb centre F, traçarem un arc focal. No cal la circumferència sencera, amb l'arc ja tenim suficient. Ja tenim l'arc focal traçat. Amb un regle traçarem la perpendicular a la recta R, que passi per F' i que creui en aquest arc focal. També l'allargarem una mica per dalt, perquè després necessitarem aquesta part. L'allargo i traço el signe de perpendicularitat, tal com veieu. Després traçaré un punt qualsevol a la recta, des del qual pugui traçar una circunferència que passi per F', així que traço aquest O' i traço la circunferència. Un cop tinc això, dona dos punts de tall amb l'arc focal, sí, i des d'aquests dos punts de tall traçaré una recta. Aquests dos punts de tall els anomenaré H i G i l'allargaré fins que creui a l'altra recta que havia fet que passava per F' i en aquest punt de tall l'anomenaré P, que serà aquest punt de potència que estàvem buscant. Així que li posaré aquí P i des de P traçaré una recta fins a F. El que m'interessarà d'aquesta recta és trobar el punt mig, perquè el que vull és traçar una circunferència entre P i F. Però clar, per trobar el centre d'aquesta circunferència necessito el punt mig. Així que primer traçaré bé la recta, l'allargaré fins que creui a P i després, quan ja tingui això, ara agafaré el compàs i podré amb el compàs traçar uns arcs amb una mica més de la meitat de la distància i des de F també, per trobar aquest punt mig que us estava dient. Així que traço aquest punt mig, tal com veieu, i des del punt mig traço la circunferència que estic buscant. Així que poso un centre aquí al compàs i podré ja traçar la circunferència que passarà per P i per F. Aquesta circunferència té dos punts de tall amb l'arc focal. Aquests dos punts de tall seran els punts de tangència T1 i T2. D'acord? Després, des de F, traçaré una recta fins a T1, en aquest punt de tall. Tal com veieu, traço aquí la recta i des de F també traçaré una recta que passi per T2. En el punt on creui amb la recta R seran M i N i seran els punts que estava buscant d'intersecció. Ara poso aquí l'el·lipse perquè veieu com coincideixen. I això seria tot i fins aquí la classe d'avui. Adéu.